Els ajuntaments del Berguedà votaran una moció impulsada des d'Esquerra Republicana de Catalunya que pretén cedir competències municipals en matèria de benestar i tinença d'animals de companyia al Consell Comarcal per la impossibilitat de fer front a les necessitats d'aquesta problemàtica, especialment en els ajuntaments petits. La moció arriba després que el darrer Consell d'Alcaldes del Berguedà va debatre la possibilitat de cedir competències municipals i el compromís d'estudi que el Consell Comarcal va fer en resposta a la petició dels alcaldes. La iniciativa és pionera a Catalunya i es vol tirar endavant de manera simultània a tots els 31 ajuntaments berguedans. La moció preveu cedir al Consell Comarcal l'exercici de la inspecció i vigilància dels animals de companyia, creació del cens de mascotes, recollida i control d'animals abandonats, vigilància i inspecció dels nuclis zoològics d'animals de companyia, així com l'impuls a les campanyes de conscienciació sobre el benestar animal que es vulguin implementar al territori. Els impulsors d'aquest projecte defensen la impossibilitat dels ajuntaments per donar compliment a les ordenances en aquesta matèria per manca de temps, personal i recursos, i defensen la viabilitat econòmica de la gestió comarcal per la mancomunitat de serveis i la possibilitat d'una política comuna per defensar el benestar animal a tots els pobles del Berguedà. Les mocions aprovades serviran per reforçar el posicionament en aquesta demanda que té per objectiu que el Consell assumeixi aquestes competències i alliberi els ajuntaments d'aquesta matèria.